a 3 focus a Sant Miquel del Fai. Sí, Sant Miquel del Fai. Que pugen cap a on? Sí, però diu que està reactivant allà, eh? Vols sentir-se? Sí, sí. Està localitzant o cal, doncs? Ens pujarà pel racó aquell, perquè el tenim als cingles. Hi ha dos focus de foc, però jo sóc sol. La cuba de l'Ajuntament no hi ha tractor per portar-la. El Sobregrau, ara l'hem trucat, que es llevi, que vingui a buscar la seva, que la tinc a casa meva, amb el tractor. Ens falta personal, no ens falta cubes. M'he trencat l'esquena amb galledes amunt i avall fins a 2-3 hores allà sota que plega foc. No es pot anar a pegar foc amb galledes. No teníeu ni dones ni res vosaltres. Sí, ho tinc tot trinxat, home, si fa 3 dies que estem en peu de guerra. Jo amb 42 hores he dormit una hora.